El Parlament ha aprovat aquest dijous la nova llei de protecció de l'habitatge. Substitueix la 24/2015, suspesa en el seu moment pel Tribunal Constitucional. L'acord majoritari al que s'ha arribat avui al Parlament es justifica en què molts, entre ells la PA, creuen que aquesta nova llei es queda massa curta. Que el govern abandona, renuncia a aquest canvi de paradigma d'obligar els grans propietaris a assumir la responsabilitat de fer negoci amb un bé d'interès general. I el que fa és assumir la resposta amb recursos públics, és a dir, continuem amb transferència de diners públics per pagar els beneficis d'aquells que a més estan especulant amb l'habitatge. Segona oportunitat, a diferència de la llei 24/2015, és alliberar les famílies del deute que era obligatori. Aquí queda a la bona voluntat de la banca, que sabem que no existeix. Els mecanismes per ampliar el parc públic de lloguer social i per obligar al reallotjament són mecanismes molt cars i que a més ja no tenen un subjecte, el gran tenidor d'habitatge, el gran propietari a qui obligar, sinó que es redueix només als pisos que estan al registre de pisos buits de la Generalitat. La mesura que es planteja per aturar els desnonaments només té un caràcter temporal de 3 anys. Això vol dir, o intuïm, que la Generalitat té algun pla secret que no ens ha explicat, que li permetrà en 3 anys o en un màxim de 6, perquè es pot fer una pròrroga, ampliar el parc públic de lloguer social de l'1% al 15%. Una llei on hi hem treballat de valent, on l'Ajuntament s'ha implicat i ha participat també en els grups de treball amb el propi govern i també amb els grups parlamentaris. Nosaltres valorem significativament, diguéssim, que puguem restituir articles de la llei 24/2015, que va ser el gran esforç, diguéssim, de la societat i de les entitats per fer front a una situació d'emergència creixent al nostre país, i és que, evidentment, des de l'Ajuntament de Barcelona necessitàvem restituir aquells articles que ens permetien actuar decididament per garantir el dret a l'habitatge i, sobretot, davant situacions d'exclusió residencial. Dir que nosaltres vam plantejar al·legacions en diversos aspectes que no han estat acollides pel Govern de la Generalitat i que creiem que són punts crítics que continuaran estant en el debat de país per garantir el dret a l'habitatge. Si volem fer front a l'exclusió residencial, al sensellarisme també que hi ha a Barcelona, necessitem que es regulin els lloguers abusius i especialment fer corresponsables a grans tenidors que no especulin precisament amb aquests habitatges. Aquí es dedica una partida de 14 milions, on el 50% és per part dels ajuntaments, molt lluny de les necessitats i la dimensió d'una problemàtica com és la de l'habitatge. Lamentem que aquesta rapidesa també es realitzi en relació al problema més greu que té Barcelona i també moltes de les ciutats de l'àrea metropolitana, que és l'increment dels lloguers. L'increment dels lloguers és l'arrel més important del problema avui, diguem-ne, de l'emergència habitacional, ja no tant a les execucions hipotecàries, sinó que és més les ocupacions a precari i en un gairebé 70% la impossibilitat de pagar els lloguers que estan pujant, s'estan incrementant d'una manera preocupant a la ciutat de Barcelona per una sèrie de raons, com per exemple la mateixa influència del turisme massiu a la ciutat. I és clar, una inversió de 14 milions per tota Catalunya ens sembla que no és una inversió suficient. No són xifres comparables, sens dubte, perquè són partides diferents. Aquesta llei s'aprova el mateix dia que el conseller de Justícia, Carles Mundó, ha exigit al govern central que eviti que els ciutadans hagin d'entrar als jutjats per reclamar les indemnitzacions per les clàusules sòl. Bé, doncs en relació a les clàusules sòl és del tot transcendent la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que el que fa és fixar un criteri jurídic i, per tant, amb independència de si els reclamants són una persona, dues o tres, el que està clar és que estableix un criteri jurídic que obligarà a interpretar-ho en aquests termes a tots els tribunals espanyols. Per tant, és evident que de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea tots els tribunals han d'acabar aplicant això, que és el mateix que dir que al final tots els clients recuperaran els diners que han pagat en concepte de l'aplicació de la clàusula sòl. Reclamem que el govern espanyol i el Banc d'Espanya estableixin una normativa, dictin una normativa en la qual s'estableixi el procediment per recuperar de forma automàtica els diners de la clàusula sòl per evitar caure
abocar els consumidors, els clients, en reclamacions judicials que només els portaran temps i diners i que al final el que es tracta és de recuperar diners que són seus, diners que abans han pagat el banc i que el banc ara ha de retornar. Evidentment, la reunió que es produirà, la cimera pel referèndum que es produirà demà, és evident que forma part del dret que té el Govern de Catalunya de reunir-se, de prendre les decisions que consideri més convenients, perquè només faltaria que reunir-se, que un govern es reuneixi per parlar d'allò que considera del que ha de parlar, que és absolutament legítim, això fos prohibit per un tribunal o no fos permès per la llei. Per tant, és evident que la reunió, la cimera que es produirà demà és un acte d'absoluta normalitat democràtica i només faltaria que el govern no es pugui reunir i que una llei o un tribunal li digui sobre què pot parlar i sobre què no pot parlar. Pels micròfons dels mitjans del Parlament també ha passat el conseller de Territori, Josep Rull, per anunciar que la Generalitat augmentarà el deute en 7 milions el proper any per tal que la factura de l'aigua dels catalans no s'apugi. És la decisió que hem pres des de la Generalitat de Catalunya, des de l'Agència Catalana de l'Aigua, que és congelar l'increment de la tarifa amb alta d'Aigües Ter Llobregat. De fet, l'empresa concessionària Aigües Ter Llobregat ens demanava un increment del cànon d'abastament amb alta del 4,6% l'any que ve. I nosaltres considerem que en aquest procés de sortida gradual de la crisi econòmica, les administracions públiques tenim l'obligació de neutralitzar l'efecte dels consums bàsics sobre la ciutadania. Per tant, prenem aquesta decisió de congelar aquesta tarifa, un increment del 4,6%. En aquests moments el consideràvem exageradament alt, neutralitzem el cost, en parlarem a partir de l'any 2018, que tenim la possibilitat de revisar el cànon de concessió amb ATL, i sobretot la idea que volem traslladar és que en aquests moments de sortida de la crisi econòmica no volem traslladar cap impacte de preu en consums bàsics en els ciutadans, ho assimilarem les administracions públiques. I aquesta és la idea bàsica que volem traslladar. Per tant, ho hem fet amb el transport públic, ara ho fem amb l'abastament d'aigua. De fet, en la llei d'acompanyament també fem un cànon social d'aigua que afectarà 40.000 famílies i, per tant, aquesta és la línia. Aquest és el compromís en polítiques socials que assumeix el govern. Per tant, serveis bàsics, la nostra idea, el nostre plantejament, el govern de Catalunya és anar cap a una situació de congelació. El Parlament, això sí, encara no fa vacances. Queda la cita d'aquest divendres, la cimera del referèndum.